But then you es la botiga. Els amics de les arts. És una cançó, això, ja? Ho està inventant. A veure. No. Té escrit el nostre nom. És la botiga dels amics de les arts. Ja la sabeu, ja la sabeu. Cantem-la tots. Té escrit el nostre nom. Molt bé, és que facis un dia.